Què tal estan? Salutacions i benvinguts a un nou espai de l'entrevista que continua amb el cicle que vam iniciar la setmana passada amb l'alcaldessa de Gandia, repassant l'actualitat també en els diferents partits amb representació a l'Ajuntament de Gandia i en este cas donen la benvinguda al portaveu del grup municipal del Partit Popular, Víctor Soler. Víctor, molt bona vesprada, gràcies per acostar-se així al grup Ràdio Gandia. A vosaltres, sempre és un plaer estar així. Bé, ens agradaria que ens fera un poc un anàlisi del que ha sigut els primers mesos d'esta legislatura en vista un Partit Popular, no sé si dir més tranquil, més comunicatiu, més propositiu. Què diu vostè? Bé, jo crec que ens enfrontem a una legislatura molt continuista en el pitjor. Tenim un govern continuista en aquells aspectes que no han funcionat bé en la passada legislatura, sense novetats destacables i, per tant, en una apatia considerable. A mi el que més em preocupa del govern de Diana Morant és que no hi ha un projecte, un traçat, una fulla de ruta per a que la nostra ciutat se situï en l'avantguarda del que és el segle XXI i que siga competitiva en els aspectes econòmics, turístics, comercials, productius, industrials, i això em preocupa com a ciutadà perquè són molts els veïns que tenen especialment el problema de l'atur, de la falta de feina, joves que tenen que anar-se'n de Gandia perquè no troben les seues oportunitats laborals, i hi ha un cert estancament en els sectors productius més importants en Gandia, com és el comerç i el turisme. Tenim un govern amb una autocomplaença que jo crec que és preocupant, que deixa passar el temps perquè considera que no té res que aportar a la nostra ciutat. És cert que és el govern, com diu la pròpia alcaldessa, més ampli de la història, però també jo diria que és el govern més inoperant i més car de la història de Gandia. I front a tot això, el que tenim són baralles internes, sobretot al principi de la legislatura, per veure com dividim àrees que sempre han estat unides, com cultura, entre cultura i escena urbana, que generen sobrecostos, generen despeses innecessàries i, com dic, molta autocomplença i una fulla de ruta molt poc marcada. Jo crec que és preocupant, sobretot quan estem en un període de recessió econòmica o almenys de paràlisi, que hauria de tindre un govern capaç de donar respostes. Però sí que s'han ficat d'acord en la qüestió del tren de la costa. Sí, jo vull destacar que va ser... Això és notícia destacable. Sí, però... Així almenys en Gandia. Efectivament, nosaltres, com jo he dit al principi de la legislatura des del Partit Popular, anàvem a fer una oposició ferma i fiscalitzadora i dura quan tingueren que ser dura, però també propositiva i amb la mà estesa per alcançar pactes de ciutat en coses que siguin bones per a Gandia. I el consens alcançat per a, entre tots, alegar a un estudi informatiu que és preocupant per a la nostra ciutat en el tren de la costa és un tema de ciutat. Jo vull destacar que va ser el Partit Popular qui en desembre va ser el primer en alçar la veu per a dir que hi havia un ministeri, en este cas del ministre Ábalos, del Partit Socialista, que estava donant per bona una alternativa per a eliminar l'estació de Corea del centre de la ciutat, l'estació de Renfe, i traslladar-la al polígon Alcodar. Va ser el Partit Popular el que va denunciar aquesta qüestió i li vam demanar a la resta de grups municipals i sobretot a l'alcaldessa que es posicionés afrontar el govern de Madrid per a defensar els interessos de ciutat. I gràcies a aquesta denúncia pública, gràcies a aquesta pressió, doncs vam aconseguir el que nosaltres demanàvem, que era un front comú, unitat d'acció, i anar tots de la mà en un tema que jo crec que és de ciutat. Per tant, nosaltres sempre, des del Partit Popular, anteposarem a la ciutat, a Gandia, afrontar els interessos partidistes. Estem a les portes de Fitur, el turisme. També, senyor Soler, és una qüestió, o hauria de ser una qüestió de ciutat. En quina actitud, en quines expectatives va el PP a la Fira Internacional de Turisme de Madrid? Nosaltres, com sempre, anem a veure què ofereix el govern, anem a veure com ha treballat esta fira l'actual responsable, el senyor Mascarell, i veure quines són les expectatives que generem en la pròpia fira. Per això serem respectuosos i farem un balanç quan passe Fitur. El que sí podem és criticar el que s'ha fet fins ara, i el que s'ha fet fins ara és molt decebedor. Tinguem en compte que van passar 4 anys de la legislatura passada amb una responsable de turisme, que era la pròpia alcaldessa, pràcticament en blanc. Jo sempre dic que el Partit Socialista concebís el Departament de Turisme com la signatura Maria del govern, no li dona la importància que té una ciutat on moltíssimes famílies viuen del turisme. I trobem que durant aquests 6-7 mesos de principi de legislatura tampoc s'han anunciat ni s'ha canviat la fulla de ruta i, per tant, continuem amb aquesta mateixa apatia a l'hora de presentar projectes turístics que
que de veritat suposen un salt qualitatiu per a la nostra ciutat. Per exemple, no se compta en el sector empresarial turístic. La primera mesa de turisme patronat que no s'ha fet va ser la setmana passada per a presentar el que el govern volia aportar. I ahí està l'error. El govern ha de comptar en el sector empresarial turístic per tal de cooperar i planificar de forma conjunta i participada les polítiques públiques de turisme, perquè són els que més saben de turisme de la nostra ciutat. I després ens falten infraestructures. Portem 5 anys del govern de Diana Morant on ha sigut incapaç de finalitzar l'Auditori Balabre, una infraestructura que va projectar el Partit Popular i que és fonamental, no només per al turisme congressual que ajudaria a desestacionalitzar la platja de Gandia, sinó també per a dotar de vida un barri que està oblidat permanentment per el Partit Socialista, com és la platja de Gandia. Però és que ens calen infraestructures també esportives, turístiques, per a que Gandia no es quede darrere. Ja no es tracta només de consolidar el turisme que tenim, que ja és prou important, sinó sobretot d'intentar cercar nous perfils turístics amb major poder adquisitiu, i per això fan falta infraestructures turístiques i esportives, però també esdeveniments a la nostra platja. Se va encarregar el Vive Lá, que eren activitats en els mesos d'hivern per a el turista que venia en els mesos més baixos a la nostra platja. Se van carregar els concerts d'estiu. No van anunciar a dia d'avui cap concert tampoc per a l'any que ve. S'han carregat les activitats i tot allò que va planificar en el seu moment un govern que va creure en el turisme com el del Partit Popular. I clar, quan tenim un govern, com dic, que considera el turisme com l'assignatura Maria, quan som un destí turístic o hauríem de ser-lo del primer nivell, pues jo crec que resulta preocupant. I una dada només. L'any passat, any 2019, Gandia va perdre 40.000 pernoctacions segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística. I si no volen les de l'INE, li donen les d'OSBE, que va dir que van perdre 2 punts percentuals en ocupació hotelera en l'any 2019. Les dades són preocupants i les dades demostren que hi ha un context, unes polítiques que no estan funcionant bé. El sector, de totes les maneres, no s'ha pronunciat per a aquesta no participació que vostè criticava en la mesa de turisme. Bueno, jo vaig estar present en la mesa de turisme que se va fer. Ells no han volgut fer declaracions a la premsa. Crec que de comunicació. Tenim un sector turístic empresarial molt respectuós amb el govern, amb l'Ajuntament, que es dedica a treballar per atraure endavant els seus negocis i prou que fan, i sempre demanen el mateix, més col·laboració per part de l'administració, que escolten les seues paraules, escolten les seues demandes i que, sobretot, tinguin en el govern i en l'Ajuntament un aliat i no un obstacle. L'administració no pot ser obstacle a que els sectors econòmics funcionin en la nostra ciutat. El sector demana esdeveniment en els mesos d'estiu, vol que hi hagin concerts en la nostra platja, vol que s'aposti de forma més ferma per el turisme de sol i platja, que per cert, els propis estudis del govern municipal, com l'Alter Eco, diu que només l'1% de turistes que venen a la nostra platja visiten la ciutat, que el 99% visiten la nostra destí turístic per al sol i per la platja, i pareix que el nostre govern s'avergonyisca d'això. Digue'm una cosa, senyor Soler, què li sembla a vostè aquesta idea general que llança el govern municipal sobre la Smart City, o millor dit, la ciutat intel·ligent? Pues mire, que portem 5 anys pegant-li la volta al nano, com se sol dir vulgarment, i avanços no hi ha cap. Tenim una alcaldessa i un govern que en matèria de màrqueting polític i de comunicació política són sobresalients, però a l'hora de gestionar i de resoldre les coses i de situar a Gandia on cal, doncs són molt decebedors. Fa poc van presentar un pla director de turisme intel·ligent, on se van avaloriaven per haver aconseguit aquesta fita, i el que no diuen és que aquest pla director de turisme intel·ligent és obligat, perquè la passada legislatura es va aprovar en les Corts Valencianes una llei de turisme que obligava que qualsevol municipi turístic tingués aquest pla director. Per tant, és una obligació, no ha sigut cap gràcia que ha aconseguit el govern local. I parlem també molt de smart cities i de ciutats intel·ligents o de destins turístics intel·ligents, i a vegades la intel·ligència se demostra per les coses més bàsiques, com per exemple tindre la nostra platja neta. Quan dic la nostra platja, dic els carrers de la platja nets, perquè el que no podem tindre és un destí turístic intel·ligent quan tenim carrers que donen absoluta vergonya, tant en la platja com en Gandia, perquè estan bruts, perquè fan mal olor o perquè no n'hi ha serveis públics de qualitat en un destí turístic a de ser d'excel·lència. Per tant, a lo millor sí, intel·ligència sí, però també més neteja viària, que és el que demanda la nostra ciutadania. Senyor Víctor Soler, vostès demanen més esdeveniments, més concerts, han tingut el Pirata Rock i han criticat la despesa que ha suposat esta actuació en Gandia, este festival. No han criticat la despesa, han criticat la mentira.
Nosaltres vam ser un govern, quan vam estar al front de l'administració, que va apostar per els esdeveniments i vam apostar per la col·laboració público-privada. Creguem que hi ha que ajudar a que aquesta economia puga florir i puga desenvolupar-se. Del que estem en contra és de la mentira. I hem estat 4 anys amb la senyora alcaldessa Diana Morán dient que el seu govern no posava ni un euro a concerts en la platja ni en Gandia, ni un euro, fins que el Partit Popular ha aconseguit accedir a aquestes factures i ja veiem que almenys l'última edició, només en concerts, l'Ajuntament de Gandia ha posat 300.000 euros. Això és bo o és ruïn? Pues bueno, la gent que ho valore. El que nosaltres critiquem és la mentira. Jo el que vull que és que se facin concerts en la nostra ciutat, que se facin festivals, que aporten riquesa a la nostra platja, però que sempre quan presenten el cartell o quan presenten el concert en digui quant va a costar. Perquè el que no pot ser és que en diguin que no va costar diners per l'Ajuntament i després el Partit Popular cada dia troba factures noves que demostren que això és mentira. El que no volem és un govern mentirós. Senyor Soler, com ha rebut vostè ixe fallo judicial que afecta a Arturo Torró, a Javier Reig, al senyor Gonzalo Moranta de la passada legislatura per el cas de la injecció de diners a comarques centrals televisió? Bé, el primer que vull dir és que el Tribunal de Comptes no és un tribunal judicial. No s'estan en aquest cas qüestionant aspectes de la legislació penal i és, el Tribunal de Comptes és un òrgan administratiu. El que s'ha fet ara és una liquidació provisional en el que caben les al·legacions i que després, en tot cas, si no n'hi ha acord, se passarà en aquest cas a un juí on se podran contrarrestar les dues parts i presentar proves. Jo estic segur que això acabarà en no res per a aquestes persones i que, a més, aquestes qüestions s'ha fet de forma absolutament correcta, perquè el que s'està averiguant així no és una qüestió, com dic, de caràcter penal, sinó una qüestió de caràcter administratiu. I jo estic convençut de que se va actuar de forma correcta i, si no, hi està el Tribunal de Comptes per demostrar-ho. Senyor Soler, em queda preguntar-li per quina va ser el cronograma, el programa que té el Partit Popular com a partit principal de l'oposició a l'Ajuntament de Gandia. Quins són els temes més rellevants que en este 2020 seran els principals per al grup municipal? Mire, jo crec que nosaltres tenim que estar molt pegats al carrer i en el carrer hi ha un problema que pareix que el govern no vol escoltar. Front al Gandia Brilla de la senyora Diana Morán, nosaltres el que volen defensar és la Gandia Real. La Gandia Real, on els veïns de Gandia tenen un problema de falta de faena. És la principal preocupació que tenen els nostres veïns. Tenim dades que al final demostren realitats que són preocupants. La creació de feina en la nostra ciutat s'ha estancat. En el 2018 se creaven 10,5 treballs a la setmana en Gandia. En el 2019 només 1,5 treballs a la setmana en la nostra ciutat. En el 2018, per tant, se generaven 500 nous treballs en tot l'any en la nostra ciutat, mentre que el 2019 només han sigut un centenar i quasi ni arriba. I hi ha dues dades molt preocupants en dos sectors que són fonamentals. Les dones. La creació de feina en les dones s'ha estancat. Tenim en 2018 3.889 dones i en 2019 3.890. Per tant, continuem exactament igual i això és molt preocupant. I en matèria d'atur juvenil inclús s'ha incrementat. Hi ha més aturats joves en Gandia en l'any 2019 que en l'any 2018. I front a tot això, tenim un govern més preocupat, com dia, del màrqueting i del titular que de fer front a aquesta realitat que ens preocupa i de la que no sentim parlar en el discurs oficial de la Gandia Brilla, però sí en el discurs de la Gandia Real. I volem estar precisament en totes aquestes qüestions, intentant donar solucions, intentar fent i exigint que el govern complisca les seues promeses, la baixada d'impostos que tant va prometre Diana Morán en campanya, la posada en marxa de la targeta resident de la zona blava, que va ser una promesa de la legislatura passada i que a dia d'avui encara continua sense fer-se, van triplicar la zona blava en la nostra ciutat i els veïns afectats en el seu carrer en zona blava a dia d'avui i continuen sense tindre aquesta targeta blava. I després, com dic, la neteja, que ja és un tema recurrent en la nostra ciutat i que el govern continua sense saber donar resposta. Jo crec que el que fa falta és no només incrementar el pressupost, sinó sobretot tindre més intensitat a l'hora de fiscalitzar i d'atendre els serveis públics. Doncs bé, senyor Soler, com sempre ha estat un plaer tindre-lo així. Esperem que en uns mesos ens tornem a veure, ens faça també un repàs de com hagin transcorregut també aquests primers mesos de 2020. Gràcies. A vostès i, com sempre, a la seva disposició.